Va, Poli. Vas pasadíssim, cabrón. Uah. Vaya sanglar. No, mano, tira, tira tú. Mare meva, estic més verd avui. Yeah! Bona, bona. Yeah! Vale. Hostia, vaya retallada, cabrón. Anem-hi. Bona, bona. Va bé o què, això? Sí. Vale. Ara ve el palet, eh? Sí, fot-li, fot-li. Tot bé, això, ja. Uah.
Buah. Yeah! Triboig. Para ja, vés a cuidar el teu nan, collons. Corrai! Sí. Para l'altre també, corrai. GoPro, parar vídeo.